Hola, bona vesprada a totes i tots. Ja estem així una vegada més en el conte de les 19 hores. Avui vos contarem la història de la xiqueta Huracà i el xiquet Esponja. Però abans de començar, volem dir-vos que el termini de presentació dels treballs per al concurs de dibuix de la biblioteca acaba el 15 de juny. Si no haveu fet encara el vostre dibuix, animeu-se a participar. El tema del concurs aquest any era el poble d'Alginet. Així, ara anem a començar amb el conte. Una història que de segur vos agradarà. Ella va néixer un matí de tempesta. Mentre sa mare cridava amb els dolors del part, el món era un estrèpit de trons i vent. Però l'estrèpit més gran de tots va ser ella, la xiqueta Huracà. Va néixer amb els ulls oberts, vius i inquiets. La seva boca es movia sense parar, buscant confort al pit calentet i segur de sa mare. Des de ben prompte, tots descobriren la força del vent als pulmons de la xiqueta Huracà. Plorava amb una força descomunal, somreia amb la mateixa intensitat. La xiqueta Huracà es feia notar. Després de mamar, sempre amb molta gana, acabava amb la cara plena de llet. Quan va començar a gatejar, feia feredat. Com que per allà on anava tot ho destrossava, els pares anaven com si foren malabaristes, salvant-ho tot, la xiqueta Huracà inclosa. Quan va començar a caminar, els pares decidiren encoixinar la casa sencera, el terra, el sostre, les parets. La xiqueta Huracà era feliç, botant, redolant i fent volantins per tota la casa. Vosaltres feu el mateix o es porteu millor que la xiqueta Huracà? A l'hora de menjar s'esforçava perquè no li caiguera res, però era inútil. La paret de la cuina pareixia una obra d'art, però en lloc de pintura hi havia puré de creïlles, batxoques, trossos de macarró. Quan va acabar el primer dia d'escola, la mestra feia cara d'estar més esgotada que mai. I quan va entregar la xiqueta als pares, es va dir: «És un huracà». Els pares somrigueren i abraçaren la seva filla. Quan va tindre la seva primera mascota, fou una festa única. El cadellet, a poc, es va adaptar a la xiqueta Huracà. Feia volantins amb ella, l'ajudava a salvar els objectes que tirava. Era molt bonic. La xiqueta Huracà era molt intel·ligent. Tan intel·ligent que acabava els deures i els exàmens abans que ningú. Volia ser lliure per a volar. Un dia, la xiqueta Huracà va conèixer el xiquet Esponja. Com cregueu que serà el xiquet Esponja? Si ella era un bitet que ho recorria tot, ell com seria? Tranquil·let? El xiquet Esponja va néixer un dels dies més calorosos de la història. Va néixer amb els ulls tancats i el cos arrupit. Quan va mirar a sa mare per primera vegada, va copiar el seu somriure tímid. A casa quasi no plorava, no demanava molt i donava poca faena. A vegades ningú notava la seva presència, mentre que ell notava la presència de tot el món. Va tardar a gatejar, a caminar i a parlar. Ho feia tot amb molta cura i prestant molta atenció. De fet, d'atenció en tenia per a donar i vendre. Observava a totes les persones del seu voltant i les gravava en la seva ment. Quan va acabar el primer dia d'escola, la mestra va dir als pares: «És molt bon xiquet». Els pares agafaren el seu fill de la mà i se n'anaren tímidament.
Quan va tindre la primera mascota, el xiquet Esponja va fer una festa interna. Ningú el va veure o escoltar, únicament va somriure. La seva tortuga era la passió del xiquet Esponja. El xiquet Esponja era molt intel·ligent, fins al punt que sempre era l'últim a acabar els deures i els exàmens, perquè volia assegurar-se que tot estava bé. Un dia, el xiquet Esponja va conèixer a la xiqueta Huracà. Juguem a fer volantins. Prefereix veure com els fas. Construïm un castell d'arena amb una torre alta fins al cel. L'arena està bruta i a mi m'agrada estar net. On vius? Allà. Som veïns! Tens alguna mascota? Sí, una tortuga. Jo tinc un gosset. Ves a arreplegar la teua tortuga que jo aniré a arreplegar el meu gosset. No puc, podria escapar-se o perdre's. Jo la cuidaré, sóc superresponsable. No puc, la podria atropellar una bicicleta. Confia en mi, ningú li farà mal. La xiqueta Huracà va eixir com un llamp cap a casa, a arreplegar el seu gosset, mentre que el xiquet Esponja caminava lent, pensatiu, indecis, preocupat. Però pel que sembla, una partícula d'aquell vendaval va penetrar en els seus pensaments. Donà un primer pas vacil·lant i després, ja més decidit, ell també va anar a arreplegar la seva mascota. El gosset de la xiqueta Huracà no parava quiet. Per què devia ser? El xiquet Esponja va anar acostant-se a poc amb la tortuga a les mans, agafada amb molta cura. Posa-la en terra, és perillós, hi ha bacteris. Si es posa malalta, puc demanar als meus pares antibiòtics per a ella. Què? Vinga, va, juguem, posa-la en terra. El xiquet Esponja va respirar fondo, va mirar al voltant i la va deixar en terra. El gosset de la xiqueta Huracà estava encuriosit i es va acostar a poc a la tortuga. El xiquet Esponja ja estava visualitzant la imatge del gosset amb el cap de la seva tortuga en la boca. Horror! Vaig a agafar-la abans que passi algun accident. No sigues fava, ells són animals i s'entenen, mira. El xiquet Esponja estava paralitzat, congelat. La tortuga va traure tot el coll cap a fora. El gosset va acostar el morro i... Nyec! La tortuga mossegà la punta del nas del gosset, que va pegar un crit i va botar cap arrere. La xiqueta Huracà començà a riure sense parar. Va acariciar el seu gosset i va dir: a vegades els d'aparença tímida i menudeta ens sorprenen. La frase de la xiqueta Huracà arribà al cor del xiquet Esponja, que va apuntar un somriure que va anar creixent, fins que va aparèixer el so d'una tímida riallada. A mesura que el riure creixia, el pes que el xiquet Esponja sentia anava disminuint. Deixem que juguen. Ara ens toca a nosaltres, i es posaren a jugar. La seva amistat va durar per a sempre. El xiquet Esponja aprenent a botar, a redolar i a fer volantins, i la xiqueta Huracà aprenent a calmar-se, a observar i a imaginar. I conte contat per la Eixumenera se n'ha anat. Vosaltres què sou? Una xiqueta o xiquet Huracà o un xiquet o xiqueta Esponja?